Perdoni. Sí. Que la rua encara no ha començat? La rua? No hi ha rua encara. Que puta la rua, seguim en el febrer, però jo no vaig disfressat. Com que amb això que diuen que els animals poden entrar a l'autobús, Sí. si tu te fas passar per mascota, ja està, no pagues. Veus? Mira, veus? Així pagues. Així no pagues. Ara si vol agafar un altre autobús, me poso una altra mascareta, una de moix, i ja està. Que passa que ha de colar, No. I així cola. Estàs de zorro, però és igual. Senyor, ja només els hi queda cotitzar a la Seguretat Social. Hombre, ja ara diuen això que posaran un carnet o un DNI o no sé què. No, i a part, no els fan dur mascareta. No els fan dur mascareta, qualque bossal, però res. I ara vostè què fa? Sí, jo ara venc aquí a comprar en els grandes almacenes. Això que sortirà per si ve tres. Vos veig moltes vegades vos escolt. Sí, muchacho, enhorabona, ho has fet molt bé, Bé, senyor. Au, gràcies, Que vagi bé, que se dona més... Escolti, que vostè ha pixat aquí? Hombre! Ara igual, si te pots passar per mascota no pagues. No, i de tant de fer de mascota m'està pegant com a gana. No, i l'altre dia vaig provar el pienso d'escorça anglès, és boníssima. A casa meva un menjant com si fos en la llet, saps? Els frisquis i tot això d'esquer. Vostè és animalista. Jo, animalista, jo no som animalista. El que passa que no som beneit. I ja està, i te'n vas com si no vens, si vols ensumar un poc, sabatet, i ja te'n vas.